Amb l'arribada de la tardor, els xiquets tornen al col·legi i també a les escoles municipals de pilota valenciana per millorar la seva tècnica i aprendre més de l'esport autòcton. Els 6 centres de pilota valenciana, coordinats per la Federació de Pilota i per l'Ajuntament de València, han mostrat tota la seva força en l'acte de presentació dels joves pilotaris de la ciutat. Se ha añadido una escuela más, que es la escuela de Pelayo, y nada, cada año pues van ampliándose el número de alumnos, una cosa muy bonita, muy importante para el fomento y el arraigo de la pelota en la Valencia capital. Es una forma de plantar o poner una semilla cara al futuro, porque aquí la recompensa de este esfuerzo que se está haciendo se verá en unos años, que saldrán muchos juegos de pelota y es una forma de que perdure el juego de pelota valenciana. El Colegio Santa Teresa, al tener una instalación deportiva de pilota valenciana, solicitó si se podría hacer una escuela de pelota valenciana. Y al ver el interés de este colegio, yo junto a otra persona de la federación fuimos a realizar unos talleres para intentar captar a los niños e intentar empezar una escuela nueva. Les 6 escoles municipals de pilota de València són la de Borbotó, les dels col·legis Fernando Rodríguez Fornós, Preses de Montanyana, Luis Santàngel i Santa Teresa i la de l'Institut Marítim. En este acte es van repartir equipacions per als més de 100 xiquets i xiquetes que volen gaudir de la pilota valenciana.